Benvingudes i benvinguts a la Flama Roja, un dia més. Avui tenim amb nosaltres a Carles Sagués, que és una persona que conec des de fa molts anys, un badaloní compromès amb la ciutat des de fa moltíssims anys. Va estudiar, és llicenciat en Geografia i Història, va ser professor molts anys, també sindicalista, i també té una llarga trajectòria política. Va començar de regidor independent al PSUC i posteriorment, anys després, va ser regidor d'Iniciativa, va ser cap de llista, i en allà vam coincidir, no? Al partit, vam ser companys de partit, i després els nostres camins es van separar. Tu, en aquest cas, a Guanyem, no? Vas iniciar el nou projecte de Guanyem i jo vaig seguir a Iniciativa i vam després, posteriorment, crear el que ara es diu Comuns, no? Badalona en Comú, Catalunya en Comú. Però després d'aquell moment ens hem anat trobant a moltíssimes lluites. Tu després també, de fet, ja quan estaves encara a Iniciativa vas crear la plataforma Sant Roc Som Badalona, que és una plataforma que des de llavors ha seguit, no? I segueix amb moltíssima activitat, tenint en contra dels desnonaments i a favor dels drets socials. I bé, i després també veu crear Badalona Acull, i és una cosa de la que parlarem també després. I bé, de fet, en relació a això, ara després de l'entrevista, tu tens un desnonament, vas directe a un desnonament, i ja em vas dir fa pocs dies que la situació a Badalona amb els desnonaments i amb l'emergència social està pitjor que mai. Què em pots dir d'això? Bueno, benvingut, Carles, a la Flama Roja. Primer dir gràcies per convidar-me, i quan fas una mica el currículum et dones compte que han passat molts anys i moltes coses i que l'edat no perdona tot això, però bueno. Bueno, són coses bones, jo crec que al final... Sí, jo crec que sobretot és una trajectòria que suposo amb encerts i amb errors i amb de tot, però que em sento satisfet d'haver fet des dels que hagis pogut començar des de l'Institut Albéniz, quan vam crear el comitè d'estudiants de clandestí encara en l'Institut Albéniz amb 15 o 16 anys, que entre altres persones conegudes hi havia l'Enric Juliana també, doncs allà vam començar i ha sigut un fil d'anar intentant sempre estar allà i fer coses, i des d'un cantó, des de l'altre, on sembli que pugui ser més útil i tot això. De fet, tu també vas ser molt activista del moviment educatiu per l'escola pública. Exacte, també hem estat molt implicats a l'escola pública, vam participar molt, que no només va ser escola pública, sinó tots els moviments socials amb aquella cadena humana del 3x3 pels nostres drets, que també hi ha no sé quants anys fa d'això, que sembla que fa poc, però ja Déu-n'hi-do. Bé, doncs, sí, no sé, és estar allà i amb el món de l'esport també, no? Intentar que també l'esport tingui un component social el més possible i que arribi a tothom, i en fi, anar fent coses com molta altra gent. Suposo que som fruit d'una generació, no? Aquella generació que vam començar als finals del franquisme i ens semblava que havies de fer coses perquè és que no podies estar-te quiet, no? Clar, això ho vas fer des de la convicció, des de jove, però també fins ara. O sigui, has seguit fent allò que has cregut, no? Com deies, amb encerts i errors, però sempre des de la convicció, el moment en què ho has fet. Per pensar que no pots quedar-te de braços creuats i que si creus amb la justícia social i amb la igualtat i els drets que han de ser per tothom i l'igualtat d'oportunitats real i tot això, doncs bé, s'han de fer coses, no? I llavors un dia les pots fer des d'aquí, l'altre dia des d'allà, i l'important jo crec que és que es fagin, no? I es faran d'un cantó o d'un altre, a vegades donen posicionaments com més polítics i partidistes i altres de més d'entitat i des dels moviments socials, no? Jo crec que és important organitzar-se i l'organització tant pot ser d'un perfil com d'un altre, no? Però és important estar organitzat i fer coses, i sobretot dins les organitzacions ser capaços de saber posar cada persona on és més útil, no? Pensar sobretot jo què podria fer, com serveixo més a la idea aquesta, doncs, fent aquesta feina. I ara et toca estar més a darrere, ara et toca estar més a davant, el que sigui, no? Això és... Aquesta tradició
creus que s'ha perdut? Perquè políticament jo recordo quan era jove que la tradició del PSUC, la tradició política, no? que no sé, que jo vaig aprendre de molta gent, doncs és això, no? Cada cop poder saber o entre no, col·lectivament decidir a on s'ha d'estar, no? I això, doncs, bueno... El PSUC potser va ser, ara també amb els anys, s'ha recordat molt amb visió molt positiva del que havia estat el SUC en el seu moment, sí, no? Sí. I tal, que segur, quan va anar desapareixent també va ser doncs, perquè també hi havia agrades que van portar que la cosa acabés com va acabar, desmuntant-se. Bueno, ara compleix 90 anys. Sí. Però, en canvi, també una de les virtuts que ara tothom reconeix potser era aquella visió tan de que ser un partit, una organització, amb un perfil doncs, comunista, per tant, allò estructurat i tal, però que a la vegada sempre obert als moviments, a les persones, bé, era famoso sempre els independents del SUC, no? Que sempre tu vas ser un independent del SUC. Jo vaig ser un independent del SUC, un d'aquests, no? Vull dir que era tenir aquesta virtut de partir d'unes idees i d'un partit i d'una organització, però saber que es havia d'obrir i que hi havia d'haver-hi molt més aportacions que no calia que fossin tan orgàniques, no? Sinó persones amb les que podies coincidir en moltes coses, no? Que després això, amb els anys, Iniciativa per Catalunya, el seu naixement, si miréssim ara, no sé, el decàleg o el que deia això, no? També una miqueta fer una cosa més oberta, més plural, on hi capigués molta gent, etc. No? Clar, s'intentava ser una evolució, no?, del que va ser el PSUC. Sí. I posteriorment, molt d'allò, ja des del punt de vista Guanyem, doncs també, si mirem què és el que va voler ser Guanyem quan va començar, doncs era això també encara, més obert, més tal, més participatiu. Bueno, i són intents, i hi ha moments, les coses tenen els moments i a vegades van bé durant un temps i durant un altre potser ja no, i hem d'escallar. Sí, de fet, a Catalunya en Comú també va ser això, no? I vam intentar posar gent de diferents espais polítics que podien confluir i tenim la tendència a acabar les etapes, no? I cremar-les molt ràpid i anar canviant de noms, però sempre és necessari que des de les diferents esquerres, des d'aquesta pluralitat, puguem tendir a intentar-nos unir, i ara que hi ha un auge de l'extrema dreta, no? I que sembla que la cosa està posant sèria, doncs de manera natural ens acaba sortint. Hi ha moments, no, de divisió, però després tornen a haver moments d'unió, perquè és imprescindible. I quan defensem... Jo volia entrar directe a parlar dels desnonaments, no?, i de la situació que hi ha a Badalona, però està clar que, com deia, els camins a vegades es separen, però després moltes vegades es tornen a unir en molts sentits. A vegades també pot ser un sentit més polític, però com a mínim a nivell social i d'activisme ens acabem trobant. Sí, perquè sí. Tens un objectiu, i pots arribar-hi a aquell objectiu per diferents camins, no? I potser hi ha un moment que sembla que és impossible fer-ho junts, però si vas anant cap a aquell objectiu acabes trobant, tornem a estar tots aquí, no? I això penso que això és bo, no? Que no desviar-nos de què és el que pretenem, no? Cadascú des de les seves possibilitats i des de l'opció que pugui triar, però tenir clar quin és l'objectiu i què és el que busquem, no? Per jo abans parlaves de la plataforma, no? Quan vam crear la plataforma Sant Roc Sot Badalona, un dels inspiradors va ser un company que va morir, el Josep Maria Zamora. Sí, tant. Recordes? No me'n recordo. Era un de Sant Roc. Era de Sant Roc, havia estat un temps fora, va tornar i va estar... I era va ser el que no va parar d'anar dient hem de crear allà, hem de fer cara, s'ha de fer una cosa... I fins que ho vam aconseguir. Després, per desgràcia, ell no ha viscut els anys de consolidació i de creixement de la plataforma, però ser molt ell l'impulsor, i de fet quan vam començar no era tant pensant en els desnonaments, sinó era per fer activisme social, activitats socioculturals, dinamització del barri, treure una mica l'estigma aquest de barri conflictiu, intentar fer coses, destacar lo positiu, que era la cosa que ens va portar, no? I de fet vam fer el 50enari de la creació del barri, vam fer tot un any un programa de cos, era això, però de mica en mica
ens hem trobat que ens venia cada vegada més famílies amb la problemàtica de l'habitatge i ja vam entrar i des I no heu d'ara sortit. ja no hem sortit, al contrari, cada vegada és un tema molt complex. Bueno, ara totes les enquestes que surten, no, la preocupació principal ja està l'habitatge al primer lloc, no? Doncs això és... Totalment. Sí. I quan parles de desnonaments, moltes vegades vas a parar, no?, majoritàriament a uns barris. Hi ha desnonaments a tot arreu, però sí que és cert que Sant Roc és un dels barris on és una de les zones més pobres de tot Catalunya a nivell de renta per càpita, però a més l'habitatge a Badalona està colpejant molt fort, està molt car i la precarietat, no?, i el que implica tota aquesta precarietat social, al final són desnonaments i són màfies i són situacions totalment, en alguns casos, fins i tot esperpèntiques, no?, el que us arribeu a trobar. Ara, com et deia abans, m'havies comentat que cada cop veieu més emergència social, us ve més gent a demanar-vos, no?, i a explicar-vos situacions molt, molt límit. I m'agradaria que m'ho expliqués una mica en quina situació es trobarà a Badalona. Sí, realment és, sobretot, la problemàtica social i de l'habitatge es concentra molt a Sant Roc, la Salut i Llefià, i sobretot hi ha aquí algunes zones del barri, sobretot, no? I després hi ha una mica de goteig per tota la ciutat, no? Però fonamentalment, per dir números rodons, no? Si ens arriben una 50 de desnonaments cada mes, d'aquests 50... 40 o 45 són d'aquesta zona, no? I sobretot d'alguns carrers determinats, fins i tot, no? I és molt invisible, no? Se'n parla molt poc. Sí. Per la quantitat de desnonaments que hi ha a Badalona, els mitjans treuen molt pocs casos. És veritat, no, és així. És que n'hi ha tants que, ho sabem, els mitjans de comunicació... Tampoc poden estar... La notícia, quan fan una notícia és perquè és una cosa molt singular, no? Normalment, quan és una cosa de rutina del dia a dia, no és notícia. I llavors, com que n'hi ha tant, passa amb això, no? Nosaltres mateixos, a vegades, amb els desnonaments, doncs, de tant en tant, fem una crida a mitjans de comunicació, en fem difusió d'algun, perquè considerem que és excepcional, no? I llavors els mitjans responen i participen i ens donen audiència, fan cas i tal, no? Però ja sabem, jo cada dia podria estar fent això, i més o menys ho parlem del grup, de la plataforma, i més o menys quan de tant en tant ho fem perquè sabem que l'ocasió és excepcional i és quan els mitjans responen, perquè cada dia no ens poden estar cobrint el que passa cada dia, no? I al voltant del problema de l'habitatge, el que hi ha també és que quan ens ve una família això, i ens explica bé perquè té un desnonament, o perquè li ha arribat una carta, o perquè està en un lloc i hi ha gent que l'amenaça que el vol fer fora. A partir d'aquí, quan parlem més, ens apareixen més problemàtiques socials, que no només és l'habitatge. Normalment, a vegades hi ha problemes de menors mal atesos, no escolaritzats, violència masclista, surten... Tema alimentació també és un problema, que cada vegada tenim més peticions que ens arriben de diverses, o directament de famílies o d'institucions que demanen perquè tenen famílies que cal atendre's, i que hi ha una problemàtica realment molt greu, no? I què passa amb serveis socials? Quina relació teniu vosaltres? Serveis socials, clar, aquí a Badalona el problema que hi ha és una plantilla que hauria de ser més nombrosa, no?, per una banda, una plantilla amb un personal, la gran majoria implicadíssim i que fa més enllà del que li toca, com diuen a l'exèrcit, més enllà del límite del deber, o no sé com dir. Sí. Doncs que es desviuen. Però després hi ha uns criteris, els criteris marcats des de la regidoria, els criteris polítics són uns criteris determinats, i els recursos que s'hi destinen també per decisió política també són uns recursos determinats, no? Llavors aquí hi ha el problema que no hi ha prou recursos i, a més, els criteris que tenen, doncs, no són els que necessita la ciutat. Per exemple, tots hem sentit a dir
En molts llocs, no? És que una família amb nens no pot quedar al carrer, no queden. Amb nens, jo m'ho ha dit molta gent, però amb nens no es queden. Això no sé on deu passar, però a Badalona sí. No? I és així, i no és perquè la treballadora social no vulgui solucionar-ho, és que no té els recursos per fer-ho, no? Clar, quan una família desnonada amb criatures petites perd l'habitatge, quin recurs dona l'Ajuntament? Ara mateix, el que jo sé és que normalment dona una nit al Centre d'Urgències i Emergències de Barcelona, que a més és a Barcelona, i exacte, i aquí s'ha acabat, i a vegades si ja hi ha molta pressió, molt d'això, aquesta nit poden ser 2 o 3, i després s'ha acabat. I en alguns casos molt excepcionals, a través de casos de violències masclistes, es paguen algunes pensions a través d'un mecanisme molt excepcional, i no hi ha un contracte de pensions com hi havia hagut al mandat anterior, o fins i tot un alberg, ja no per persones sense llar, que també falta, no? Que també està tancat, sinó un centre d'urgències i emergències de Badalona per famílies o que pateixen un desnonament o fins i tot que hi ha hagut un derrumbament d'un edifici, que també passa en aquesta ciutat. Cada vegada més freqüent en la ciutat, no? D'edificis en mal estat que provoquen aquesta situació, sí. Realment, sense que també hi ha totes les mancances del món que hi ha, per exemple, a Santa Coloma, igualment els serveis socials no arriben a tot, i si parlo allò amb la gent de la plataforma d'allà, doncs també es trobo, són molt crítics, però a la que comparem una mica et dones compte que és una diferència, no sé, constantment. Nosaltres també anem a vegades a desnonaments a Santa Coloma i Sant Adrià, també ens criden a vegades gent que el nostre telèfon corre per aquí, bueno, i anem, i el comportament és molt diferent. Per exemple, a Santa Coloma hi ha, en els desnonaments hi participa sempre una persona de serveis socials, una mediadora que participa, que està amb nosaltres colze a colze. Clar, a Badalona això ho hem reclamat moltes vegades i no es fa, no? I que també ja sé que és un paper important, no?, d'intervenir en el moment allà, no? I també coneixem molts casos a Santa Coloma de famílies amb nens, doncs, que van a una pensió durant un X temps i mentrestant tenen un seguiment per intentar trobar alguna alternativa. No passa el que passa aquí. Ara mateix, només aquesta setmana, tenim 2 casos, no són amb nens, és una senyora i un home i una dona, de 2 casos diferents, que han estat al carrer, i que si no hi estan és perquè des de Badalona Acull han fet mans i mànigues per trobar-los uns dies de pensió. Però arribem també fins a on arribem, no? L'Ajuntament no arriba pràcticament enlloc, però Badalona Acull feu el que podeu per arribar, però la relació amb l'Ajuntament, no? Traient les castanyes del foc, en molts casos, a l'Ajuntament, com és la relació? Amb el personal, diguem-ne, és correcte i de col·laboració. A vegades d'una manera formal i a vegades informal, però que hi ha voluntat de poder col·laborar uns amb els altres, no? I que sapiguem el que cadascú està fent, perquè a vegades nosaltres des de la societat civil tenim més fàcil accedir d'alguna manera a alguna cosa i que l'administració li costaria més, o sobretot amb els recursos que té, no? I per tant sempre estem oberts al màxim a col·laborar i tal, però a vegades això, com que tot aquest tema no és només una cosa tècnica, sinó que també hi ha voluntats, no? Que hi ha voluntats polítiques, no? Les línies polítiques que governen a la ciutat, doncs, no donen prioritat a l'atenció social i per allò, doncs, amb el màxim. Tant quan hem demanat paraules al ple a l'Ajuntament no hem tingut mai cap resposta de col·laboració. Som testimonis, sí. Ni a vegades que hem tingut ocasió en mitjans de comunicació de trobar-nos amb l'alcalde i jo mateix i estar-nos entrevistant i negar-se ell a voler debatre, no? I voler tenir un canvi de posicions. L'entrevista amb el Ricard Ostrell, no? Que vam fer a Catalunya Ràdio. Va haver-hi aquest cas, però hi ha altres potser no tan així destacats, però aquest així, el dia Catalunya Matí, doncs que estàvem els dos, ens entrevistaven i periodísticament era bo poder contrastar les opinions, no? En canvi,
doncs es va negar, no? Jo penso que és que quan tens arguments, doncs, o dius alguna bestiesa o millor callar i no parlar-ne, no? Perquè hi ha molts arguments dels que s'utilitzen per part del govern municipal que no s'aguanten per És covard, és una actitud poc valenta. I els propietaris que estan implicats en aquests desnonaments que us trobeu cada setmana a Badalona, quin perfil tenen? Sí, nosaltres, jo què sé, portem, per dir números, però 1.000 desnonaments, que devem portar 3.000, no sé pel temps que fa. Però ja sé, el 99% de tots els casos que tenim són de lo que se'n diuen tècnicament els grans tenidors, no? I són, alguns encara són bancs, i la majoria ja són els fons, el que també popularment en diem els fons voltors, no? Que són fons que s'han anat quedant als habitatges i que els tenen merament només per especular, no? I aquests són 99%. De tant en tant ens trobem el cas d'algun particular que també pot tenir el seu habitatge i un altre i tal, i el pugui tenir ocupat, o gent que tenia en lloguer, o que li han entrat, o en aquell pis que estava buit, alguna gent que necessitava, i en aquests casos el nostre, a part de que quan es dona això a nivell del procediment judicial és molt ràpid, si el propietari ho fa bé, diguem-ne, denuncia, doncs és molt més ràpid i tot és molt més àgil, no? I a més el nostre paper, si ens arriba, és de dir-los que s'han de posar d'acord, no sé, per d'aquí un mes marxar, fer alguna cosa una mica ben feta, perquè entenem que el dret a l'habitatge passa també perquè una persona pugui tenir un habitatge i sigui seu i el pugui llogar tranquil·lament i el pugui fer servir pel fill o pel germà o per no sé qui. Per tant, parlem de gent amb poques propietats, no grans tenidors. Això és l'excepció que et trobes tant en tant, un cas, hosti, mira, no sé què, no? Però la problemàtica que vivim és una altra, és Promontoria, Divarian, Building Center, Living Center, Coral Homes, Gramina Homes, noms ja tant d'allò que pot ser el que vulguis, que tots aquests són els que tenen els pisos a Badalona, no? I a Badalona i més enllà, però bueno. I que són per especular, pura i durament. I doncs aquests són els que els tenen, no? I ens hem trobat en situacions, imagina't, d'un pis saps que era el carrer Nàpols del barri La Salut, un pis molt degradat, molt malament, que la família aquí vivia a través d'acord amb un familiar i no sé què, estaven fent una oferta de compra i la propietat, ja estàvem a la porta allà el dia del desnonament i la propietat encara no, tot i tenir-ho tot i això, no havia demanat la suspensió i allà mateix a la porta la procuradora de la propietat trucant a la propietat dient, escolteu, què fem? I la resposta és que des de Londres encara no ens han donat l'okei d'un pis del carrer Nàpols, infrahabitatge i no sé què, qui decidia si es feia un desnonament allà i anava una família al carrer, era algú des de Londres. I la família volia comprar el pis i tenia una oferta. Teníem feta l'oferta, amb tots els requisits que ens havien demanat, amb el preu que demanava, tot, però faltava que algú amb un despatx de Londres acabés de dir feu-los fora o no, saps? Això és el que veus, com és possible una gent que no saben ni on és el barri La Salut, on és Badalona, potser ni on és Catalunya, i aquests decideixen què passa amb aquesta família. Clar, això són barbaritats. Vosaltres sou testimonis de fins a quin punt fons d'inversió estrangers estan jugant amb el dret a l'habitatge de més les famílies més humils, de tothom, perquè al final l'augment de preus afecta a tothom que es vol comprar un pis o que vol llogar un pis, però al final estem parlant de propietaris majoritàriament estrangers o de grans tenidors que estan jugant a això, amb el dret a l'habitatge especulant. I què li diries tu a una persona que diu que els propietaris no tenen prous garanties a l'hora de llogar un pis en relació a la vostra experiència? Bé, que nosaltres, amb la nostra experiència, que podríem, de 15 anys i de 50 desnonaments cada mes durant aquest temps, per dir alguna cosa,
situacions com aquesta, que és el que a vegades surt algun mitjà de comunicació, una persona allà passant, no sé, o la típica aquella de una senyora que va anar a buscar el pa i quan va tornar es va trobar una gent a dintre el seu pis. Això no l'hem vist mai, ni un d'aquests, no? I dels altres, d'un lloguer, diguem-ne, d'una situació normalitzada d'aquest tipus, potser ens n'hem trobat, no sé, 4 o 5. És que són problemàtiques molt, molt minoritàries. A vegades que si passen tenen molt de ressò. I qui té més altaveu polític li interessa parlar d'exemples que són totalment minoritaris. Exacte, però si això passa, evidentment, que algú no paga el lloguer i tal, i ho pot pagar, diguem, no? Aquesta és la situació, i el propietari és un particular que el lloga i tal, això es resolen relativament ràpid, no hi ha massa dificultat amb això. Els desnonaments aquests, tota la problemàtica social que hi ha és la que vivim nosaltres, perquè ara també us vull dir que ara potser tot el tema de l'habitatge també ha agafat molta volada perquè està afectant ja a classes famílies, mitges, a persones d'una situació econòmica que no l'havien patit mai, la problemàtica aquesta, i ara també ens hi estem trobant, diguem-ne, no? Però tot el que nosaltres, la nostra plataforma i Badalona Acull, tractem fonamentalment és una altra problemàtica que està per sota d'això, no? Que quan es parla de solucions, quan parlem de solucions d'habitatge, hi ha alguns partits polítics que diuen aquí el mercados lo regula todo i que... Sí, construir més, no? Sí, construir més, construir el doble i així... Ja n'hi ha prou, i el mercat sol ja ho arreglarà. Vale. I després hi ha els altres que diuen no, s'ha de fer habitatge públic, hem de construir habitatge públic, ha de ser assequible i tot això, no? Que aquesta és la postura, diguem-ne, que dius, vale, ja està bé, però no n'hi ha prou amb això. I sobretot això soluciona més el problema aquest que dèiem abans, que és relativament nou, no? De gent, diguem-ne, per simplificar, d'una classe mitjana, que ara també té problemes per accedir a l'habitatge. Però la problemàtica aquesta que dèiem abans de Sant Roc, de la Salut, de Llefià, d'Artigues, tot el Remei, tota aquesta problemàtica d'aquests desnonaments setmanals que tenim, això no els hi soluciona el problema, perquè estem parlant, els pisos ja hi són, en aquest cas els pisos hi són, Sant Roc, Llefià, la Salut està ple de pisos, no? El que passa que estan en unes mans que no tenen voluntat de posar-lo al mercat, a un mercat assequible, no tenen aquesta voluntat. Sembla que el dret a propietat privada està per sobre del dret a l'habitatge, també per la Constitució. Realment, fins i tot hauríem de canviar la Constitució, sabent que hi ha un article, no? que diu que el dret a l'habitatge està per sobre, en teoria, de l'especulació, però no és un principi prou... Així és com resolen la majoria de jutges, no? Que donen la raó a la propietat, encara que acreditin que allà hi viuen nens, malalts, que no tenen ingressos, que no tenen cap alternativa, que saben que l'administració no els hi donarà cap alternativa. Tot això, però el jutge acaba dient que la propietat té raó i que tal dia, a tal hora, han de marxar. I és per això. I llavors nosaltres quan diuen, però quina solució hi ha? La solució és que és claríssim que a nivell local, l'Ajuntament hauria de seure's a parlar amb Divarian, amb Promontoria, amb aquests, parlar de quants pisos teniu a la ciutat, en quines condicions els teniu, qui hi ha dins, quants estan tancats, quants estan ocupats, quants estan... I posar-se a negociar no... Si fos per mi, jo diria... s'expropia tot per llei. Sí, totalment. I aquests pisos que ara són per fer negoci han de passar al servei de la ciutadania, però ara mateix les lleis no ho permeten. Doncs llavors negociem i parlem, i de quina manera aquests pisos passen a ser una oferta pública, perquè és que ja hi són, i amb un ajuntament, quan penso a l'Ajuntament, tu sabràs millor que jo, no sé si són 340 o 380 milions que hi han acumulats a l'Ajuntament de Badalona, que no s'han gastat. No sé, és que amb 10 milions, d'aquests 340, amb 10 milions s'arregla el problema de l'habitatge a Badalona, el problema aquest gros. Es solucionaria, només entrar, tenir aquests diners, parlar amb Divarian, parlar amb Promontoria, dir aquests dos, perquè ara
són els que més ens trobem en desnonaments. I posar a dir, com ho fem? Aquests passen a oferta pública directament, aquests els arreglem primer, aquests els gestionem d'aquesta manera. No? Amb tot això i posar lloguers que es puguin pagar. Lloguers assequibles i proporcionals amb la capacitat de la gent que hi ha. L'habitatge públic estàndard que es fa, quan el lloguer quin preu seria? Un lloguer que diries seria per sota del preu de mercat 700 o 800 euros de lloguer, no? I seria per sota i diries, hosti, això no, tot aquest sector social del que parlem no hi accediria aquí tampoc. De fet, ha passat ara recentment a Montgat que s'han fet pisos públics, s'han fet pisos de protecció oficial, pisos protegits, i són molt cars per moltíssima gent que volia aspirar a aquests pisos, i gent que cobra el salari mínim o al voltant del salari mínim no hi pot accedir. O sigui, de vegades es construeixen també habitatges per classes mitges, i hi ha una necessitat tan gran de dret a l'habitatge que és insostenible, i l'eslau més baix doncs són aquestes famílies que acaben desnonades i persones sense llar o persones com les del B9, no? Que estaven en un infrahabitatge, que no tenien la possibilitat de tenir cap lloguer, però que volen i necessiten, evidentment, viure sota un sostre i que s'han d'acabar buscant la vida. Per això, quan alguns polítics parlen de que l'habitatge, el problema de l'habitatge és el problema de les ocupacions, també, què els hi contestaries? No, que el problema sempre hem d'anar... És la conseqüència, no? Passa això, llavors, molt bé, sabem que passa això, i llavors hem d'anar, per què passa això? Que és, si vols solucionar un problema has d'anar a l'origen, no? A què el crea el problema? Doncs, i aquí és on no es va, no? Quan a Badalona s'opta per tenir una regidoria de desocupació, o no sé com es diu. Antiocupacions, o sigui... Exactament mai, per tal, pel que fan, doncs no cal ni que existeixin. Però que opten per això, en vez de per una regidoria d'habitatge, ja vol dir que dius, no van a tocar el problema, van a mirar una conseqüència que es dona i parlen d'això, no parlen, perquè esclar, parlar de per què passa el problema és de les causes reals, el moll de l'os del sistema capitalista i dels valors que defensa el Partit Popular. No? És tocar els privilegis dels que estan enriquint-se a costa de la gent. I llavors parlant del B9, per exemple, que la majoria eren persones de procedència africana, aquí ja amb el tema d'accedir a l'habitatge apareixen més coses. El racisme, que en diem immobiliari, però que és racisme, no? De dir que no és trobar un pis de lloguer en el mercat legal, ja, part dels diners. Nòmina des de contracte indefinit des de fa 6 mesos. Nòmines, la quantitat que hi arribis i tal. A més, a vegades només sentir la veu del que truca ja li diuen que no en tenen. O quan diuen el nom i cognom ja diuen que no en tenen. I si són de raça negra, al moment de veure'ls ja també, o sigui que apareixen més problemàtiques de les que són purament econòmiques, sinó que n'hi ha més, no? I tot això és un problema. I clar, quan d'un producte, el que sigui, escasseja, sempre apareix la màfia, que pot ser, diguem, la paraula màfia no cal que sigui una gran estructura, sinó mafietes, petites coses, famílies. De famílies també que tampoc... Que s'espavilen d'alguna manera negativa i comencen a aparèixer els negocis fraudulents i amb l'habitatge ha passat això, ho estem detectant, va a més les situacions d'extorsió, de gent que ofereix habitatges que no són seus, gent que es dedica a fer negoci amb això, gent que ocupa o controla algun local, jo estic convençuda... el local en fa compartiments, imagina't, 8 compartiments dintre d'un local i cobrant 800 euros cada mes, imagina't el que significa això, no? Doncs, i això va cada vegada apareixent més, no? Jo estic convençuda que l'Ajuntament pot, o hauria, o té coneixement d'aquest tipus de coses. I això sí que s'hauria de combatre. S'hauria de combatre, però sembla que és més fàcil combatre contra persones realment vulnerables que no es poden defensar i no aquest tipus de màfies que sembla que acampen i fan el que volen i extorsionen a gent, a persones, a famílies que necessiten un habitatge.
apareix molt i allò tan trist que és que el que està malament extorsiona o apreta El que està pitjor. No? I sempre anem a parar, quan diem pitjor, sobretot és el tema de les persones que estan en situació irregular, que són els que tenen menys capacitat de defensar-se, que coneixen menys la realitat de les coses, de què es pot fer, de què no, si poden anar a la policia a denunciar, si poden fer situacions d'aquest tipus que són tristíssimes, no? I això també va creixent aquest aspecte negatiu, no? I quines altres problemàtiques us trobeu des de la plataforma Sant Roc Som Badalona? Sí, abans una mica he comentat, no? Per exemple, cada vegada ens arriba això, més peticions d'aliments, no? I, bueno, això nosaltres, com que formem part de la coordinadora aquesta Badalona Acull, doncs una miqueta allà tractem tot, i podríem dir que hi ha sectors especialitzats, no? Uns més d'habitatge, un altre més d'aconseguir i repartir alimentació. Com el Jaume Ventura. El Jaume Ventura, que això no sé de com s'ho fa, però és un crac i aconsegueix de tot allò de treure, no sé, menjar de sota les pedres o no sé com allò, doncs ell ho treu i tenim, i cada setmana fem d'entrada una cosa estàndard és un repartiment els dimecres al matí, que va creixent el nombre de persones, 40-50 famílies que van rotant, algunes són fixes perquè la necessitat és molt greu i altres van rotant, però això cada vegada hi ha més demanda i llavors, a part d'aquest repartiment ja anem fent cada dia un parell aquí, un parell allà i anem fent, no? Després el tema del padró, també hi ha gent que col·labora molt a ajudar a fer el padró. L'Angelina i el Ferran. L'Angelina i el Ferran, després també ajudem molt a fer les ingrés mínim vital i rendes garantides, això fa molt la Montse Conejo, també amb aquest tema. I després hi ha tots els aspectes, com deia abans, també d'intentar donar suport a vegades anímic o emocional, perquè venen moltes vegades, per desgràcia, moltes són dones les que els hi cau a sobre tot el pes de tot, no? Que no em vull imaginar, clar, com s'han de sentir, com la salut mental la pots... Molt, molt. I o sigui, tenim a vegades entrevistes amb famílies que acaben allà abraçats en allà, que no saps què fer, no? Perquè expliquen unes situacions que penses com aquesta dona pot aguantar tot el que està aguantant i anar tirant, i encara tenir forces per venir aquí a la plataforma a explicar el que li passa i obrir-se amb una persona que no la coneix de res d'entrada. Quan ja ens han vist 3 vegades ja t'expliquen coses que ja és millor que no ni saber-ho. Però hòstia, pues la realitat. És una realitat duríssima, que jo sempre ho dic molt, que convido a vegades a estar gent allà assegut al costat nostre i escoltar aquestes realitats, no? Si la gent, diguem, d'una manera genèrica, la ciutadania de la Badalona o de qualsevol lloc, de veritat pogués tenir accés a aquestes situacions, conèixer-les, estic segur que moltes opinions canviarien i anirien cap a canviarien, però com es pot abandonar d'aquesta manera aquesta gent, a les persones, aquests nens que venen, que estan allà i que veure'ls allà a la cara i tal, però com se'ls pot deixar abandonats? Aquest desconeixement se'ls deixa abandonats, saps? Sí. I això, no? I moltes situacions, casos alguna parella, recordo ara molt, que quan estava el problema de l'habitatge, que anaven a desdonar, tal qual, la parella, l'home, va marxar i va deixar la dona amb una nena d'un any i se'n va anar. Vam aconseguir-lo aturar, vam aconseguir negociar i vam acabar negociant un lloguer, i quan va tenir el lloguer l'home aquell va tenir la cara de tornar. Sí, i la dona el va acceptar altra vegada i em deia que no sé què fer, no tinc altra... Perquè sola també és molt dur, no?, estar, i de vegades les situacions és difícil de... Què passarà? O sigui, es viven coses molt realment... Sí, és difícil posar-te a la pell dels altres, saber què es mou. Doncs, justament en relació a això, també volia preguntar-te sobre la pobresa energètica, perquè fa pocs dies em comentaves, l'any passat ja vam denunciar a Sant Roc un tall
de llum que va durar com 72 hores, si no recordo malament, al carrer Alfons XII. Ara aquests dies ha tornat a passar. No sé si diria que fa un mes o poc més d'un mes, també va haver-hi un altre tall de subministrament elèctric també a Sant Roc. Sí. I llavors s'utilitza, no?, també aquest estigma del barri, s'utilitza qüestions que passen, no?, que sí que hi ha màfies que, no?, també estan amb cànnabis o hi ha situacions que si realment existeixen, doncs ha d'anar la policia i ha d'actuar. Però després hi ha moltes famílies en situació de vulnerabilitat que paguen els seus lloguers o que tenen una necessitat social claríssima i que a ple estiu, en plena onada de calor, es queden sense electricitat. Quina és la situació? Sí, això és un... Va apareixent, no?, cíclicament aquest tema de l'energia, no?, de la problemàtica aquesta, i també sempre com amb la problemàtica de l'habitatge, la culpa és de no sé qui, la culpa que no sé què, talls de llum, la culpa és d'un que té un pis de marihuana. No, anem a tocar, si ho volem solucionar, parlem-ne en sèrio, no? Què s'ha de fer? N'hi va recordo fa no sé quants anys, encara hi havia d'alcalde, hi havia García Albiol també, amb una època de molts talls, que va aparèixer dient que farien uns equips interdisciplinars amb serveis socials i Endesa i tal, i que mirarien casa per casa i tot per apuntar a veure els comptadors socials. No s'ha fet absolutament res de tot això. Bueno, el que s'ha fet és criminalitzar. I en canvi, sí, acompanyar-ho. Si hi ha un pis que hi ha marihuana, no sé, que intervinguin allà, que vagin allà, que el tanquin i que es facin fora, i si algú ha d'anar a la presó que hi vagi, i el que sigui, que no has de... Al contrari, som els principals enemics, nosaltres, a la gent que ens belluguem en defensa del dret a l'habitatge i d'això, d'aquests sectors, no? I després una cosa que per destacar de Sant Roc és molt important, parlant d'urbanisme, no? Que l'urbanisme està clar que pot ser social, també. Totalment. Sant Roc, quan va governar a Catalunya el govern tripartit i tal, es va fer tot aquell procés de remodelació. Es va quedar mitja, es va acabar el govern tripartit, va tornar Convergència, retallades, crisi i tot, i allò es va quedar a la meitat. Sí. I tota la problemàtica social de Sant Roc, la gran majoria, els desdonaments, els talls de llum, la brutícia, això, tot es concentra a la part no remodelada. Tota la part remodelada no anem a ni un desdonament allà. No ens avisa ningú de talls de llum. Tot passa a la part que va quedar abandonada. És dir que... Això demostra que la inversió pública sí que té atenció, governs, preneu nota d'això, acabeu la feina aquesta, acabem de fer tot el Sant Roc nou. Hi ha persones que ho parlen i diu jo visc en l'altre Sant Roc. Sí. Perquè ja ha quedat marcat, n'hi ha un que té una situació, unes problemàtiques normals, però vull dir, més estandarditzada, i l'altre on s'hi concentra la gran majoria de tot és allà. Hem escoltat a l'alcalde de Badalona recentment dient que a Sant Roc s'hi havia destinat molts diners i que no havia servit per res, i tu estàs donant un exemple claríssim de que és fals. O sigui que realment, quan fas una bona inversió urbanística, social i comunitària, realment el barri es transforma i la gent pot tirar endavant. I tenim, amb la pobresa energètica, justament hi havia una llei catalana que impedia tant els talls elèctrics com de gas si no hi havia un informe de serveis socials que podia dir a les companyies que hi havia una vulnerabilitat. Això el Tribunal Constitucional s'ho ha carregat i ara encara és més difícil resoldre això quan tens companyies elèctriques i energètiques que són oligopolis que guanyen autèntiques barbaritats, milionades, tenen uns beneficis immensos, i estem parlant de famílies en situacions totalment vulnerables. Totalment. Estiguin punxant o no estiguin punxant perquè realment no poden permetre's pagar la llum o per la situació que sigui, però realment des de l'administració local es podria fer aquest seguiment, aquesta avaluació de la situació social d'aquestes famílies i després poder recuperar a nivell legal aquesta obligació de les companyies a fer una tasca social que hauria de ser obligatòria. Clar, és que parlar de que si no pots pagar la llum, doncs no en tens. Tu penses què vol dir això, no? Si no pots pagar l'aigua, no tens aigua. No hi ha uns drets bàsics. De què parlem, no? I el més greu és de dir, si no et pot pagar un habitatge, doncs has de viure al carrer.
No, és clar, és que estem dient I aquestes després et coses. posen punxes, punxes i barreres, el que es diu urbanisme hostil, Sí. perquè no et puguis posar segons quins llocs. Exacte. I a sobre que no tens on dormir, t'ho posen difícil per posar-te en un racó on puguis estar tranquil. Sí, és les prioritats que tenen els governs, no? Per exemple, ara, en gestió, no? Coses és que hi ha coses que es podrien fer i que no haurien de ser tant ni ideològiques, sinó només organitzatives, no? Per exemple, abans parlàvem també els serveis socials i tal. Els serveis socials actualment a Badalona estan bloquejats pràcticament pel tema de l'habitatge. Els arriben tantes coses vinculades amb la problemàtica de l'habitatge que no es poden dedicar a fer una altra feina potser més preventiva, més de visites domiciliàries, que en fan, però no poden fer tant. I en canvi tenim l'oficina local d'habitatge que es limita a fer, doncs, a recollir papers de la gent que va allà a omplir papers per demanar habitatge públic, porta'm això, et falta l'altre, pim-pam, ofideu-te, a veure si podem mediar algo, però llavors això caldria una reestructuració. Això ho hem parlat moltes vegades amb la gent dels serveis socials, no? Que et diu, esclar, és que si a nosaltres d'habitatge ens arribés només des de l'oficina local, necessitem l'informe de vulnerabilitat d'aquesta família, fem l'informe de vulnerabilitat i el passem, però la feina del gruix de negociar, d'intentar parlar amb propietat d'això, ho fes l'oficina local, doncs seria, utilitzar molt més bé l'oficina local, per la qual també vol dir que no és culpa dels treballadors que hi ha allà. Falta gent, falten recursos. Marquem els criteris, què és el que hem de fer, quins recursos necessitem per fer-ho, l'acompanyament, per això, per llogar pisos, no? Si es pogués fer des de l'oficina local, ajudar a trobar un pis i trucar i dir que, hosti, nosaltres avalem aquesta família, tindrà un ajut al lloguer. És que em van sortint coses, no? Ajut al lloguer, per exemple. Sí. Els ajuts al lloguer estan molt bé, però perquè et facin un ajut al lloguer has de tenir un contracte de lloguer. Exacte. I el problema gros és com tinc el contracte de lloguer. Si ja no puc començar tenint el contracte, ja no puc anar a demanar que m'ajudin amb 400 euros al mes. I fins i tot... Llavors, qui fa alguna cosa perquè li facin el lloguer a aquella persona? Clar, això són, per tant, és que podem posar 1 milió d'euros per ajuts al lloguer, o 10 milions, els que vulguis. Després qui opta, no, això ja ha passat. Perquè el problema és un altre, no? I clar, aquí són tot aquest tipus de coses el que... Clar, el dret a l'habitatge no està garantit en cap sentit. Aquí qui té diners, doncs, o qui té una situació estable a nivell laboral, doncs se'l pot permetre, i qui no, les diferents maneres que tenen les administracions de garantir-lo, doncs està clar que no hi ha una garantia de res, i de vegades es fan pedaços, no? I es troben solucions com es poden, però no hi ha garantia de res. Entenc que per tots aquests motius que hem parlat molts i d'alimentació, de fet, hi ha la reivindicació del menjador social, que finalment, després de molt pressionar, les morts del carrer, l'alcalde va sortir amb l'anunci del menjador social, perquè no sabia per on sortir. Veurem com acaba aquesta proposta, i a més, ja no només és un menjador social, perquè de vegades jo tinc la sensació de que demana, no, exigint un mínim, perquè l'alcalde o aquest govern no vol fer res, exigint un mínim acabem nosaltres baixant el llistó. I nosaltres que hauríem de demanar, o sigui, hauríem d'exigir, o hem de proposar un menjador social, un alberg per persones sense llar, però també ja no un banc d'aliments, una garantia alimentària, que el que era les targetes Moneder, o el que és que les famílies puguin accedir a una alimentació bàsica de manera digna. Això també s'ha de garantir per tothom, no només qui no es pot cuinar a casa seva, no? Que necessita anar a un menjador social, que aquest al final no deixa de ser una minoria el que necessita un menjador social. La resta de població, que també té dificultats econòmiques, però que sí que té una cuina a casa on poder cuinar, ha de poder accedir a aquests aliments de manera digna. No, perquè això ja ho tenim a punt d'obrir, i parlo de fa 2 anys, que ja estava a punt d'obrir. Bueno, aquí estem, no? I ara torna a estar, no sé què, licitat, o ja ho veurem, no? I lo de Can Bufí, tancar un alberg i anar dient que tenen alternatives, abandonar la taula sense llar a Badalona. Esclar, que l'Ajuntament formava part de la taula sense llar de Badalona, i la va abandonar
I la carta que va fer era perquè es havien assolit els objectius. I penses, quina vergonya, no? O no sé què, per no fer servir altres paraules, no? Clar, dius, tot això com es pot anar pel món fent tot això? Doncs a Badalona ens passen aquestes coses. Jo, quan parlem amb companys d'altres ciutats i això, sempre hem d'afegir la frase de dir, sí, però Badalona una mica pitjor. Tots estem malament, però Badalona una mica més. I no és per falta de recursos econòmics, hi ha un problema endèmic de l'Ajuntament, de funcionament, ja ho sabem, no? La maquinària caldria retocar-la molt, no? Però a part d'això després hi ha les voluntats, no? Què vols prioritzar? S'ha de prioritzar una cosa d'urgència per tenir els llums de Nadal posats ja al mes d'agost? Doncs prioritzem això, no? Vale, hem de fer una festa de no sé què, i tot això són coses d'urgència que sembla que no hi ha problema per fer-les. En canvi, coses d'urgències importants, de fons del benestar de les persones, això no hi ha manera que arribin, no? Justament per això, Badalona Acull feu moltíssima feina, no? I també és una xarxa d'entitats que treballen amb tots aquests aspectes i molts més que segur que no hem comentat, però després també, arrel de totes aquestes necessitats, de les morts que hi ha hagut al carrer de persones sense llar i també arrel de tota la crisi del B9, que va generar també moltes persones al carrer, a diferència del que va dir l'alcalde, que va anunciar que a partir d'aquell desallotjament tots havien marxat de Badalona, ja no quedava ningú, i era òbviament totalment fals això, no? Però després de tot això es va crear la declaració de Badalona, a través també de molta feina, de moltes entitats, i tu també vas estar darrere de què es creés i m'agradaria també que ho expliquessis. Sí, això el B9, diguem, com sempre la part negativa és tota la desgràcia que va passar i els efectes negatius cap a moltes persones, no? Però ha tingut una part positiva, no? Que ha estat un moviment solidari que jo no havia vist mai, tan important a Badalona, que ens va arribar de Badalona i de fora. I de fora, que ens va arribar, de veritat, amb tot. Gent disposada, gent a fer donatius, a portar menjar, a portar robes, per no sé què, i gent a fer allò de dir, què puc fer, què voleu que faci? No? Gent que el dia de Nadal anava amb el seu cotxe a portar persones a Girona amb un alberg, i que el dia de Sant Esteve uns altres els portaven al Prat de Llobregat. O sigui, això és dies d'aquells que tots sabem dies de Nadal, és la família, no sé què. Doncs, hi ha hagut una sèrie de moviment molt important de solidaritat. I també arrel d'això, doncs també va quedar un pozo allà de dir, hosti, s'ha de fer alguna cosa més, no podem ser així, no? I a partir d'aquí d'anar parlant, va acabar naixent això que n'hem dit la declaració de Badalona, que doncs, el que pretén és posar sobre la taula el que està passant i el que s'hauria de fer una miqueta, no? I la voluntat ha estat, sobretot, que fos una cosa que no es pogués veure de cap manera partidista, ni al contrari, allò molt humana, posar per davant la humanitat, els drets humans, per això n'han dit declaració, emulant el que seria la declaració dels drets humans, però una declaració de Badalona, per tant, sense ínfoles de voler comparar, però amb la idea seria la mateixa, no? Que hi ha una sèrie d'elements que haurien de ser inqüestionables per tothom, tingui la ideologia que tingui, sempre i quan cregui en els drets de les persones, i posar-ho sobre la taula. Nosaltres ara esperem això a partir del setembre, va sortir, vam posar-ho, començat una primera, diguem-ne, posada pública, etc. Però la idea és ara a partir del setembre fer un esforç de difusió i de creixement i tal. De fet, ens han arribat d'altres ciutats que ens han parlat de què és això i tal, i hem anat a fer alguna xerrada. Fa pocs dies vam estar a Sant Feliu de Llobregat, precisament explicant el que era això de la declaració de Badalona, per fer la declaració de Sant Feliu també, i al voltant d'això de la declaració hi ha aquella idea, una altra idea també és el de tenim un somni, que també tenim un somni, una Badalona digna i justa, no? I, que tampoc és demanar molt, dignitat i justícia, que menys, no? I llavors, si això serveix
per anar posant sobre la taula, i aquests moments que venen vents d'extrema dreta i que tot el món estan passant coses on es qüestionen drets que semblaven intocables i tal, doncs és molt important que apareixi alguna cosa que vagi en una altra direcció i que vagi, no, és que tot això és intocable, està per sobre de tot. No podem qüestionar-nos aquestes coses. No? Sí, qualsevol persona llegeix la Declaració de Badalona i els punts que demana són drets totalment bàsics, drets molt bàsics dels que estem comentant ara. I per què creus que l'alcalde no respon positivament a una declaració com aquesta? Bé, perquè qualsevol cosa que... L'experiència que tenim amb l'alcalde, sobretot perquè, clar, més tenim un ajuntament que és molt personalista, no? Que és l'alcalde, no? Llavors, jo crec que qualsevol cosa que no vagi amb el que ell està pensant en aquell moment que vol fer, doncs no li agrada. I clar, si una bona part del seu discurs es basa en criminalitzar sectors socials, en assenyalar, en estigmatitzar, en culpabilitzar i tal, i els drets humans precisament és totalment el contrari, és a dir, tots som persones, els homes neixen lliures, tal, tot això, doncs, clar, és normal que no li encaixi i que per posar-s'hi al costat i donar suport a aquesta, que és el que buscàvem al principi, que tothom hi pogués donar suport. Tots els grups polítics de l'Ajuntament, tothom ho ha vist bé, i per si menys el Partit Popular, que ja no va ni participar ni va venir el dia de la presentació, que també estaven convidats. I vol dir que, bueno, s'ho veuen, no entenc que una cosa que és tan plural, tan bàsica i tal, doncs no puguin trobar-s'hi còmodes. És a dir, que aquí els impulsors són no sé quantes entitats han signat, però les entitats més impulsores n'hi han des de, podríem dir, de posicionaments molt d'esquerres, revolucionaris, no sé què, quantos, fins a posicions de l'Església cristiana, catòlica, doncs molt més moderats amb el sentit aquest, i gens polític, però sí molt social, i hem sigut capaços de trobar tots els punts d'enllaç, de coincidència, no? De dir, és que tots coincidim amb això, no? La millor manera de combatre aquesta defensa dels drets humans és criminalitzar, no? Un sector. Llavors, en relació a aquesta criminalització, aquest racisme que s'està venent per resoldre problemes que no es resolen amb racisme, al contrari, generen més problemes. Com veus tu les polítiques de regularització que s'han fet, no? I la resposta de l'extrema dreta en contra d'aquesta regularització? Doncs bé, ha estat realment per tot el que hem estat parlant fins ara de la situació social que es viu, sobretot ens hem centrat en l'habitatge, no? Però ja hem dit moltes vegades que el sector social que està més per sota de tot, que rep totes les patacades de tothom, és aquell sector que no està regularitzat. I bàsicament li passa perquè no està regularitzat. Per tant, una iniciativa com aquesta de tirar endavant un procés de regularització com el que s'està fent, com el que tenim entre mans, crec que ha sigut un gran encert i ha estat molt bé, no? De fet, Badalona Acull també hi hem participat, hem tingut en col·laboració amb l'entitat Noves Vies, amb l'advocat Albert Parés de Badalona, hem estat 3 dies per setmana atenent persones i ajudant a encaminar en tot aquest tema, no? I les reaccions de la dreta i de l'extrema dreta, que ja no saps qui és un i qui és l'altre gairebé, però és senzillament de negar evidències, no? Perquè és que fins i tot des d'un punt de vista ja no humà, que és el que d'allò, sinó encara que sigui pensat economicista i no sé què, fins i tot així haurien d'estar-hi a favor, perquè és una manera d'ajudar que tot funcioni millor i que molts dels problemes que generen en molts aspectes és degut perquè moltes persones no tenen accés a moltes coses i llavors la demagògia i les mentides i que si això és per guanyar votants d'esquerres i jo que sé quines barbaritats arriben a dir que, bueno,
no tenen arguments seriosos, no? Jo crec que hi ha molta gent que no és conscient de que molts immigrants no treballen perquè no tenen permís de treball. Sembla que sigui la seva responsabilitat i al final és la nostra llei la que els impedeix treballar i que els obliga a treballar amb negre, a ser explotats. Hi ha moltíssims testimonis de gent immigrant que després de tots aquests anys d'explotació, de treball amb negre, de no cotitzar, han aconseguit papers i llavors han pogut tenir un treball digne, un treball legal i poder tirar endavant les seves vides, no? I algo tan senzill com això és algo que millora l'economia del nostre país. Per tant... Nosaltres, amb l'habitatge, que una cosa, quan parles dels desnonaments, per molta gent sembla que l'objectiu és anar allà amb estallada davant d'una porta i impedir que es faci un desnonament, no? Allà hi ha molta feina al darrere, que és la que no es veu i potser és la més important, no? Que és la d'aconseguir una alternativa perquè no es torni a repetir allò i tal. I per tant, quan intentem sempre negociar amb aquests grans tenidors i negociar acords de lloguers o de compres. I el problema que apareix un és el nivell econòmic majoritari, però a vegades hi ha persones que podrien econòmicament accedir a algun tipus de cosa, però com que no estan regularitzats no ho poden fer. No? Per exemple, Sareb, que és el gran tenidor però que és públic, diguem d'alguna manera, Sareb té un comportament molt diferent de tots els altres grans tenidors. Molt millorable també, però molt diferent. Està obert als lloguers sempre, però clar, si les persones no estan regularitzades no es pot fer. Imagina't el que significa doncs, que moltes persones puguin accedir ara a llogar un habitatge i normalitzar la seva vida al màxim. No? Tenim una llei que et permet estar en aquest país però sense dret a treballar, sense dret a res, i llavors és com tenir una llei que garanteix que hi hagi gent explotada, gent de primera i gent de segona, i a més que acaba perjudicant a tota la població. I tota la població, en comptes d'estar a favor dels drets de tothom, doncs hi ha persones cada cop més, desgraciadament, que estan en contra dels drets de qui està pitjor, no? I ja per acabar, les meves dues últimes preguntes, una és: què és el primer que canviaries a Badalona si només poguessis escollir una cosa? Bueno, sí, esclar, la cosa és molt genèric, perquè una cosa m'agradaria canviar i me'n vaig a la declaració de Badalona, no? Amb el somni, no? Aquest somni d'una Badalona digna i justa. M'agradaria que Badalona pogués ser digna i justa, i això voldria dir doncs, que qui ho té a les seves mans, que molt és l'administració local, l'Ajuntament, doncs que em fes un canvi de paradigma, un canvi de prioritats i de veritat es posés a treballar per la dignitat de la ciutadania i per la justícia i perquè la gent de Badalona pugui viure millor, tots els que tenen necessitats de ser ajudats, no? Que és molt, això seria el gran canvi que voldria. No? Estem totalment d'acord. I per últim, malgrat tot el que hem parlat, no? Què és el que et dona esperança? Bé, que sí, que hi ha... Bueno, que veig que ens anem trobant amb gent, anem trobant cares i persones que estan disposades a dedicar el seu temps i part dels seus esforços tal, a millorar la vida de tothom, no? Amb un objectiu comú, que és aquell que podem tenir diferències de matisos i de coses, però que si tenim clar cap on volem anar, i això hi és. I abans ho dèiem amb el del B9, no? Amb el B9, tot i el drama que ha significat, la resposta de tanta gent de dir aquí estem i què necessitem i què hem de fer i tot això et dona esperances, i això és el que manté, no? Tot i que les forces a nivell personal són limitades i van a menys. S'esgoten. En tots sentits. Ara també penso una crida dirigida als partits polítics en general, tots, que amb el tema de l'habitatge, que en els debats, en les propostes i tal, a part quan es parla de cal construir habitatge públic, allò que dèiem abans, també incorporeu aquest debat de dir i què fem amb tot l'habitatge que existeix ja i que es podria convertir en habitatge d'accés públic i que està en mans d'aquests grans tenidors, no? I pensar que amb tota la gran majoria de gent afectada són persones que probablement
en aquesta oferta d'habitatge nou públic no hi podran accedir tampoc. Totalment. Per tant, posem també aquest tema com a prioritari, tractem-lo i que es parli també, perquè no se'n parla, no? I crec que perquè una cosa es pugui acabar solucionant se n'ha de parlar, no? Totalment d'acord, també. Jo crec que tindrem temps de parlar-ne. Hi ha moltíssimes propostes que moltes són complicades però que s'han de defensar i que s'han de posar a primer ordre de l'actualitat política. I, bueno, i com deies, les energies s'acaben, però quan estàs acompanyat, quan no estàs sol, no? Aquesta solidaritat, aquest treball col·lectiu és el que ens dona realment la força que necessitem per combatre totes aquestes dificultats i per ser una societat més digna i més justa, no? Com tu deies. Així que moltíssimes gràcies. Ara sí que has d'anar corrents al desnonament. Seguim la lluita i moltes gràcies per venir a la Flama Roja. Gràcies a vosaltres. Sempre és poder explicar les coses, sempre és important i és necessari. Molt bé, seguirem. Gràcies a tu.